El poder per la gent. Molt bé? Fora. Bé, ja tornem a ser a la realitat real del 2050. Confio que aquesta màquina els hagi impressionat. Val més que sí. Ens farà molta falta. Vinguin amb mi al centre de dades i veuran què vull dir. Recorden que els deia que la realitat virtual valia tant com la realitat real? No es poden diferenciar. Si no fos que amb la realitat real, això, hi hem de viure. Em refereixo a la predicció planetària que s'ha fet pública avui. En certa manera, la finalitat d'aquest programa era arribar aquí, perquè finalment ja tenen dades sobre la reacció dels oceans. Aquella famosa reacció que havia de trigar 50 anys a manifestar-se i que per això les autoritats no havien pres cap mesura. Deixem estar les excuses. Fixin-s'hi. Això és el sistema de circulació oceànica anomenat la cinta transportadora. Normalment, l'aigua calenta del corrent del Golf surt a la superfície i l'evaporen els vents, aquí dalt. Això fa que sigui més salada i més pesant. Per tant, s'enfonsa i empeny més aigua calenta del corrent del Golf dels Tròpics cap al nord per omplir el buit. Aquest mecanisme d'enfonsament és el que fa funcionar tot el sistema. Imaginem-nos que la cinta s'alenteix. Si arriba menys aigua calenta al nord, la temperatura ha de baixar, oi? Però l'efecte hivernacle ha capgirat totes les regles, perquè ara hi ha una gran quantitat de carboni alliberat a l'atmosfera. Cada any, l'oceà enxucla 100.000 milions de tones. Les arreplega la cinta allà on s'ensorra el corrent del Golf i s'enfonsen al fons de l'oceà. Eren arreplegades. Eren arrossegades. Perquè ara és com si passés això. Hi ha alguna cosa que ha afectat la cinta. Amb el canvi global de temps, l'aigua de la pluja i el gel que es fon al mar han enganyat el corrent del Golf del nord de l'Atlàntic i ara és menys salat que abans. S'ha alentit tot el sistema. S'emporta menys carboni i n'allibera més a l'aire, cosa que ens escalfarà més durant 50 anys com a mínim, potser el doble i tot. I ja saben què vol dir. Retallades de carboni importants. Nivells d'emissió com els que hi havia el 1800 abans de la revolució industrial. Acabarem tenint un planeta cobert d'arbres. M'agradaria saber com serà. Saben què? Els nostres besavis, els sonats del segle XX, no hi haurien encaixat aquí, amb el seu estil de vida, de fes el que et sembli. Es pot dir que van fer massa poc i massa tard. Però també en va sortir alguna cosa bona. Ara tenim un món que cuidem, a les costes del Pacífic. Net, tecnificat, eficient, renovable, conscient de la comunitat i, sobretot, ordenat. És una llàstima que no puguem reescriure la història. Ens hauríem pogut estalviar tantes coses. Sobretot aquells 20 anys entre el 1980 i el 2000, en què l'únic que van fer va ser discutir si volien una assegurança planetària. L'altre dia pensava en tot això, vull dir, en l'actitud del segle XX cap a les coses. L'actitud que ens ha causat tants desastres. Sempre em fa pensar en aquell acudit tan vell d'un home que cau des d'un gratacel. El saben? Explica molt bé tot el que ha passat. L'home va caient i passa pel 17è pis. I sent que algú el crida i li pregunta com li va. I ell va i li contesta, de moment força bé. El segle XX ens va deixar el problema a nosaltres i gairebé l'hem resolt. Però la cosa ha anat de ben poc, no troben? I no feia cap falta.
Johann Sebastian Bach.